Doncs acabem la secció, si us sembla, amb una història de blog. De blog? Diu... El primer que us diré és que no sóc escriptor, ni m'hi considero. No pretenc guanyar diners ni fama. Aquest és un somni que tinc des de fa anys. Obrir un blog i mirar de donar llum a una història viva que ens sorprengui a tots, tant els que llegiu com a mi mateix que l'escric. Així és com presenta el seu projecte Jaume Esteve, una iniciativa prou interessant i creativa que volia compartir amb vosaltres. Durant un any es proposa escriure una història de 50 pàgines, més o menys, on els lectors ho decidiran tot. Escollir el gènere, crear el o la protagonista i decidir al final de cada capítol cap on volen que continuï la història entre dues opcions. Que és emocionant? Hòstia, que guai, no? Sí. Només heu d'entrar a la web, que es diu www.unahistoriadeblog.wordpress.com i trobareu una història ja enllestida sobre viatges en el temps i una altra sobre fades i bruixes que tot just va pel 5è capítol. Us animareu a participar? Home, doncs a mi m'agradaria parlar amb aquest autor algun dia, perquè crec que seria una entrevista interessant de com ha estat aquesta creació d'aquest projecte, no? Doncs us hi comentaré. T'encarrego aquest encàrrec. Podem fer un blog perquè la gent vagi canviant l'entrevista a mesura que es va desenvolupant. Escolta, Misha, que m'ha agradat molt la secció d'avui, t'ho he de dir. Ai, moltes gràcies. M'ho he passat molt bé.